La passada per Luisito, Luisito amb molt camp per córrer, però molt sol. Ui, l'autopassada de Luisito, Luisito a punt d'entrar a l'àrea, Luisito continua, la passada, gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! La recuperació, l'autopassada de Luisito, la definició final. Mare de Déu, quin gol de l'Uruguaixo! Mare de Déu, quin gol de Luisito! Gol del Barça importantíssim al Calderón. Golaç de Luisito Suárez. Minut 6 de la primera part al Calderón. Mare de Déu, quin gol de Luisito. Atlètic de Madrid 0, Barça 1. S'ho ha fet tot sol Luisito Suárez. Pot fer la centrada, la deixa enrere de nou per Messi. Messi a la frontal, la xuta Messi. Gol, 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 gol. Xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol. Golaç de Leo! Golaç de Leo! Golaç de Leo! Golaç de Leo! Leo, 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 Leo. Leo, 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 Leo. Leo Messi, el millor futbolista de tots els temps. El golaç descomunal de Messi des de la frontal. L'encalta l'argentí i fa inútil l'estirada de Moyà. Golaç de Leo Messi, golaç del Barça, golaç de Messi, golaç del Barça. Mare de Déu, quin gol de Leo Messi. Marca el Barça al Calderón al segon. Exhibició blaugrana, exhibició del millor futbolista de tots els temps. Atlètic de Madrid 0, Barça 2. Encara tremola. Y no sé, lógicamente es su primera temporada aquí, pero ojalá y... ¡Ojo! ¡Gol! Gol de Griezmann, gol de l'Atlètic. El Griezmann. Gol de Griezmann, gol de l'Atlètic. El Barça que s'ha jalat aquesta falta, l'han tirat a...